impulsar un tramvia supramunicipal per fomentar l'ús del transport públic de manera neta i sostenible. És la principal proposta electoral en matèria de mobilitat de Terrassa en Comú Podem. La formació que encapçala Agnès Petit ho ha explicat aquest dimarts des de l'estació del Nord, on conflueixen les línies de Renfe i Ferrocarrils. En aquest punt també hi ha un aparcament de bicicletes actualment fora de servei, fet que els comuns han assenyalat com un exemple de mala gestió municipal. Aquest és un exemple del model de mobilitat a la nostra ciutat, un model on sembla que l'únic pla de mobilitat que té el govern és que no té cap pla. Ho hem vist també amb tot el caos circulatori d'Arquímedes, de Galileu i últimament també de Faraday i de Topeta, on ni tan sols les ambulàncies tenen assegurats els seus desplaçaments. Les dades ens ho diuen clar. Gairebé el 50% de la ciutadania no condueix i només el 25% de desplaçaments interns es fa en vehicle privat. L'administració ha de garantir, doncs, les oportunitats de mobilitat a tota la població per igual. Entre d'altres mesures, Terrassa en Comú Podem aposta en el seu programa per la promoció de la bicicleta, amb carrils més amplis per circular i més aparcaments tancats. El partit també proposa incorporar més línies de bus elèctric i pacificar els carrers, prioritzant la mobilitat de vianants, bicicletes i serveis. Finalment, els comuns també plantegen una prova pilot per distribuir les mercaderies a les zones de baixes emissions mitjançant vehicles que no contaminin.